millor, no? Salutacions al Pippin, eh? I aquesta bona idea. Amics meus, d'aquí un moment, una criatura que va néixer a Mataró, que ja des de petitet volia anar a TV3, no treballar a la tele, no, ell volia anar a TV3. Quan tenia 9, 10, 8 anys, potser inclús quan estava en el bressol, ja somiava, el seu motiu existencial era treballar a TV3. I finalment va anar a TV3, i els primers anys va conquistar TV3 perquè se li en deia, se'l coneixia com el senyor Trànsit, és a dir, Isaac Peran, aquest. Perdó, Espartac Peran, aquest. Jo ho tinc claríssim, que quan deixo l'EGB i surto de l'EGB i me'n vaig a l'institut, el primer que faig, entre cometes i una miqueta en conya, no?, és anar a la televisió de Mataró i que m'agafin per col·laborar. Des de molt petit jo veia TV3 com el meu objectiu. Sense dos, no hi ha entrevista. Gran Via 2 t'ofereix aquest espai. Espartac, Espartac Peran. Segur que és Espartac? Sí, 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 és Espartac. És que m'ha dit Isaac, eh? Sí, però he corregit ràpidament. Però m'ha agradat que ho digués així, perquè això vol dir que no s'ha fixat massa en mi, que no sap massa bé el meu nom. Ui, tant, que ens hi hem fixat. Ah, sí? I tota la meva redacció. Vaja, doncs vinc amb la cuirassa preparada, eh? Miri, li diré una cosa. Sap vostè que Telemonegal està fet al 100%, excepte el pollastre aquest vell que té davant. El 100% són senyores. Sí. Em diuen, quan vam plantejar i vam dir hem de portar l'Espartac, ha de venir l'Espartac Peran, que vostè agrada molt a les senyores. Vaja, doncs no ho noto. Que ho sàpiga. Ah, sí? M'han mirat més els senyors del públic que no pas les senyores. No intenti escapolir-se. Què vol, aquest senyor, estiu, que ve... Sí. I aquest no havia de ser l'arrencada de l'entrevista, però com que no faig mai cas del que tinc escrit... Està molt bé, és el millor. Aquest estiu que ve, vostè farà... de Maripau Huguet, però en versió... mascle. És veritat o no? Passar l'estiu a partir del setembre. Sí. A TV3. Les tardes de TV3. Jo diria que la Maripau Huguet seria en Xavi Coral, des del plató, i jo m'escapo una miqueta de la Maripau Huguet. Vostè serà la Chantal Llavina del club? Bé, el que farem serà una cosa nova a TV3, que cada tarda tindrem un plató per diferents poblacions de Catalunya. És a dir, allà on anàvem. I allà on anàvem. És a dir, que vostè serà, si dèiem que la Maripau era la jove ideal de Catalunya, aquells anys que va portar les tardes de TV3, vostè és el gendre ideal de Catalunya. Bé, amb això sí que estic d'acord. Està d'acord? Perquè és amb el que em trobo, a mi, les iaies i els avis de Catalunya, especialment les iaies, la gent gran... No, no, les iaies i les... no fa falta ser iaia, i les mares, i les nenes... Les mares justet, justet, però les iaies em toquen moltíssim. I sempre em diuen, ai, si fossis el meu gendre. Però si baixem la franja d'edat, costa molt que et trobis amb aquest contacte, diguéssim, no? És a dir, les més jovenetes, les que tocarien... Bé, deixem-ho córrer, ens estem embolicant molt, no? No, era només per... és que és sensacional. Sí, aquesta senyora... No, no, aquest senyor, jo l'he presentat abans, senyor Peran, com una persona que neix de manera natural, a Mataró, sí. I ja des de petita vostè volia anar a TV3. Sí.
concretament a TV3. No treballar a la tele, vostè volia anar a TV3. Bé, perquè jo tinc 37 anys i el naixement de TV3 es pot dir que el vaig viure una mica com aquell nen que comença a veure una televisió en castellà, que veu el naixement de la televisió en català, que veu aquell JR, que veu aquelles primeres retransmissions de partits de futbol en català, s'emmiralla amb allò, allò es converteix en un objectiu, perquè a mi m'agradava, doncs, per exemple, a l'hora del pati, i això ho he dit moltes vegades, però em sembla que és important, no?, fer representacions, doncs, de pallasso als meus companys d'escola, en comptes de jugar a futbol, perquè jo ajudava la meva família a vendre peix a la plaça de Cuba de Mataró, i per mi, clar, un pot arribar a dir que això de vendre peix no té res a veure amb la comunicació, jo crec que tot el contrari, els botiguers... Miri el Cuní. Clar, bé, sí, també ve del món del peixeter, sí, sí. I d'altres. Acreditadíssims de Tiana. Però és la millor comunicació que hi ha, aquella clienta que l'has d'enganyar una miqueta per poder vendre aquella sardina, s'imagina? M'agrada això que diu, li agradava fer el pallasso. Per triomfar a la tele s'ha de ser pallasso? Jo tinc tant de respecte a la paraula pallasso, i n'estic convençut que vostè també... Aquí ha estat que... el tortell poltrona. Sí. Eh? Que aquest doncs sí que és un pallasso, però científic i de veritat. Sí. Bé, doncs amb admiració amb ell, quan jo parlo de pallasso, parlo de comunicació, de transmissió de sentiments, del fer riure, del fer plorar. Si tot això és comunicació, doncs jo crec que a la tele hi han d'haver pallassos. Però moltes vegades hi ha pallassos que malinterpreten aquesta paraula i s'emboliquen. Miri el Risto, l'acaba d'ensenyar vostè mateix, no? Sí. És una manera d'actuar i una manera de treballar que, vaja, jo en aquest paper no m'hi veig ni m'hi veuria. No, jo tampoc l'hi veig, francament. El seguim atentament i vostè no és d'aquesta classe. Vostè no és un mesquí, no senyor. Vostè a vegades, i aquest estiu que ve, després de l'estiu, potser encara ho farà més. Alguns estius també l'ha fet una mica el pallasso. Sí. Tenim algun tall preparat. Sí. Però no, a fi de bé. Ah, a fi de bé. Ja anem bé, doncs. Però mesquineses no n'ha fet vostè. Això també li haig de reconèixer. Perquè vinc de l'escola d'en Cuní. I en Cuní t'ho ensenya, sí, això. Vostè, sí, el Cuní li va donar a vostè una gran embranzida. Ara hi arribarem. Comencem. Aquest senyor, a Mataró, petitó, amb 14 anys ja es fica a la tele de Mataró, és cert o no? Sí. Amb 14 anyets. Sí, sí. I als 17 anys ja feia entrevistes a acreditats grups musicals des de la televisió de Mataró. Endavant. Té imatges. Aquest grup el composen en Carles Sabater, a la veu, que el tenim aquí, en Pep Sala, a la guitarra, que també el tenim aquí, en Carles Oliver, a la bateria, en Pep Sánchez, al baix, i en Ramon Altimir, és els teclats. Bona nit. Sort que a l'edat anem millor, senyor Monegal. No? Ha vist quina imatge? Però és tendresa, això és tendresa, eh? Aquí encara, si és que mai a la vida m'he embrutat per alguna cosa, aquí tot això era net, no? Molt net, molt verge. Sí, era maco. Mm. 17 anys, Espartac Peran, televisió de Mataró, ja fent una entrevista. Quin grup era això? Sau. A més, era el naixement de Sau. Me'n recordo que després d'aquesta entrevista estaven jovenets, molt agraïts, perquè era una de les primeres entrevistes que feien i que un mitjà de comunicació, en aquest cas local, doncs els hi fes cas, els hi va fer molta il·lusió. I la relació amb en Pep Sala doncs s'ha mantingut. Vostè va començar ja a fer el trànsit a la televisió de Mataró? No, el trànsit neix com... Jo sóc periodista i a la redacció d'informatius fas moltíssimes coses i en un moment determinat es dona... A la redacció d'informatius de TV3. De TV3. Vostè ja es trasllada de Mataró a TV3, a Sant Joan d'Espí. Jo faig la beca a TV3. Sí, vostè entra per oposició. Sí. Exacte, després faig doncs oposicions, de moment faig la beca al costat d'en Francino i la Melero. I clar, tenia en Francino al costat, doncs és un mestre i en aquest cas vaig aprendre moltíssim. Com... Bé, vostè fa la beca com a becari. Sí. El Francino i la Melero no eren becaris. No, ho he dit, sí? Sí. No, es podia entendre. Es podia entendre així. No, el becari era jo. El becari era vostè. Sí. I vaig aprendre molt d'ells dos. I després, just a l'acabar, després d'aquells 6 mesos de beca, doncs es va donar la possibilitat de fer unes petites substitucions per Nadal, i a partir d'aquí oposicions, i a partir d'aquí entrar a TV3. I de sobte, el gran Josep Cuní, matins.sí, li diu... Espartac! Nano. Vine, nano. Tu seràs el trànsit. És així, no?
Sí, havia començat abans als Telenotícies, fent un espai doncs, molt petit als Telenotícies cap de setmana, i en Cuní, quan comença aquest megaprograma que només ell és capaç de fer, això només ho pot fer un monstre, fer 5 hores de televisió seguides, doncs inclou una parella de dos jovenets, que és la Mònica López i jo mateix, ella com a dona del temps, jo com a home del trànsit, i després teníem la parella dels matins, que en aquell moment era la Melero i en Cuní, formem una família en aquell moment. És curiós, cita vostè la Mònica López, que també ha sigut aquí abans de la seva... Bona amiga, sí, ens va deixar. Anada cap a Televisió Espanyola a Madrid. Mm-hmm. És veritat, quan aquestes dues criatures eren amb el Cuní, eren potser vostès, si lo del Cuní fos una pel·lícula, cada matí s'emet, no? Vostès serien, o eren, feien el paper d'actors secundaris. Sí. Oi? Era el que ens tocava, sí, sí. De totes maneres, paper secundari, sí, és aquest. Vull dir, no hem de donar-hi més explicacions. Les estrelles eren el Cuní i la Melero, o el Cuní ara i la... Mm. El Cuní sempre és l'estrella, la Lídia Heredia. La Lídia Heredia, no? Sí, que també va ser aquí. Sí, sí, doncs en Cuní sempre és l'estrella, això no ens enganyem, només faltaria. Però sí que és veritat que al seu voltant crea doncs, una xarxa important de gent que tenen aquest paper secundari, però que en moments determinats doncs, deixa que facin més feines de les que fan habitualment. En aquest cas, la Mònica López comença a fer un espai i comença a fer doncs, moltíssimes activitats que no tenen res a veure amb la meteorologia, i jo també em deixa doncs, fer espais i entrevistes que no tenen res a veure al trànsit. Però per la pregunta que feia fa una estona, m'agradaria desmentir una cosa que molts catalans es pensen, i és que jo, pel fet de fer el trànsit, a mi es pensa que sóc mosso d'esquadra o guàrdia urbana. Policia local, s'ho han pensat això, senyor Monagal? Ah, sí? Sí, eh? Ah, però s'imagina? Són professions molt maques. Molt, però es pensen que pel fet de fer això, de presentador de la informació del trànsit... Que és guàrdia urbana. Clar, clar, o mosso d'esquadra. Sí, sobretot guàrdia urbana, aquells que anaven amb el Salacol. Exacte. M'he trobat de vegades algun mosso d'esquadra i et fa així, eh? Vull dir, et saluda i com si fossis de la professió. És un reconeixement a la feina, home. Sí, home, sí, i tant que sí. Feina, diem. Senyor, era quan era... Ara ja no ho és. Ara, el senyor... Espartac Peran ha anat pujant. Sí, no sé què vol dir pujar, però... Home, li han arribat a posar fins i tot programa propi. Ja en parlarem. Quan l'Espartac Peran era el senyor trànsit. I escolti la Lídia Heredia. Endavant. Donem ara mateix un cop d'ull a les carreteres. Trànsit, bon dia. Espartac, bon dia. Trànsit complicat aquest matí, no? Gràcies, Lídia. Repàs del trànsit a aquesta hora del matí. Un dia més, les vies més complicades són les del Maresme i del Vallès. És boníssim, perquè aquest moment se'm veu a mi, però veus... jo veia, perquè un mira l'objectiu però veu coses al voltant, en Cuní gairebé per terra, rient. La Lídia, que no es podia creure el que acabava. Trànsit, bon dia. Trànsit, bon dia. I era vostè. Clar. A veure, el trànsit no és el mateix que la meteorologia. És a dir, les trajectòries entre vostè i la senyora que està ara, la Mònica López, no són paral·leles, no són vides paral·leles que deia l'estimable Plutarc. A veure, la meteorologia és un ofici, una carrera. El trànsit, a veure, queda curt. Li devia quedar curta a vostè, no? Perquè massa literatura no es pot fer. No. Embussos, retencions i pari de comptar. Què riuen vostès? Què riuen? Riuen. Masses adjectius tampoc en donava la cosa. Miri, senyor Monegal, li diré una cosa. I a pilota passada, ara que hem deixat el trànsit enrere, sí. A mi les cues i les retencions, la veritat, se'm quedaven curtes. Un cop vaig entendre una miqueta la xarxa viària catalana. Però darrere de tot això, i sense ganes de posar-me transcendental, sí que és veritat que vaig descobrir en un moment un element que ara és de vital importància, que és l'alta sinistralitat. Ara això sona atòpic perquè tothom en parla, no? Però en aquell moment era gairebé una guerra, una batalla perduda, absolutament perduda. Una batalla que la consellera Tura, a qui li tinc una gran admiració, va començar a posar fil a l'agulla per intentar que d'una vegada per totes l'alta sinistralitat s'aturés, no? Per tant, comencem a deixar, tampoc les deixem tant les retencions i les cues, perquè és una informació que s'ha de donar a primera hora del matí, però comencem a abandonar això i comencem a explicar consells doncs, de seguretat viària, comencem a parlar de debò de qui hi ha darrere dels accidents de trànsit, que moltes vegades ens oblidem que hi ha una família, etcètera, etcètera. No? Senyor Peran, però bàsicament vostè, alerta, no és que fos l'home del trànsit dels matins.sí,
era l'home del trànsit de tot TV3. A vostè el cridaven de tot arreu, els caps de setmana, quan hi havia embussos o hi havia un pont important, els matins punt 6 estaven de vacances o no s'emetien perquè era festa, en canvi l'Espartac Peran donava informació en els informatius o on fos. No? Li puc dir una cosa? Sí. Miri, hi ha una cosa molt curiosa i forma part d'aquest monstre que és la televisió, que no sé com es crea el monstre. La anècdota que jo li puc aportar és que el segon dia de fer el trànsit, que jo encara no coneixia la xarxa viària del país, hi havia companys de la tele que ja em donaven aquest grau d'home del trànsit i, per tant, de gran coneixedor del trànsit de Catalunya. I em preguntaven, escolta, per anar a Pons, què és millor que passi per aquí que vagi per allà? El segon dia de fer el bocamoll, jo vaig començar als 14 anys. Des dels meus inicis a la televisió, mai a la vida havia fet un concurs. El segon dia del bocamoll, companys meus de la televisió feien un reportatge sobre concursos i jo em veia compartint espai amb la Mayra Gómez-Quems, amb en Bax i jo mateix. Però escolta, però si fa dos dies, aquí teniu dos monstres, no? Això li explico perquè vegi que, és que vostè, dins la tele es creen monstres però, que no existeixen. No em sorprèn en absolut, senyor Peran. Ah, no, i sí. A la gent que el seguim no ens sorprèn. Vostè ha triomfat. Vostè no va entrar fent el trànsit, que podia ser una matèria fins i tot farragosa, els embussos i tot això, però vostè, de sobte, traspassa la barrera del so, fins al punt que el propi Cuní, què li diu a l'arribar a l'estiu? Nen, fes-te càrrec del programa. Cert o no? Sí. Any 2007 i any 2008. Mm. És cert o no? Sí. No estic d'acord amb això de triomfar, perquè no sé què vol dir triomfar. Jo el que li puc dir, vostè fa referència al trànsit, jo el que li puc dir és que el meu triomf, és a dir, la meva felicitat, la meva il·lusió, i sé que això pot quedar... És que parlar de sentiments, ara estem acostumats que això sona cutre. Sí, no, malgrat que algú no, li soni cutre... Jo sé que a vostè li grinyola la paraula triomfar. Des del primer dia que vaig entrar a TV3 estic content. Li he fet amb tota la mala intenció. D'acord. És una de les eines que tenim, els humils entrevistadors, a vegades, per intentar posar nerviosos els entrevistats. Doncs m'hi ha posat. Jo sé que a vostè no li agrada això del triomf, i que parlin del triomf. La veritat és que vostè ho fa bé. No. Hi ha poc amossegant a vostè. Què diu ara? Sí. Ara li hem vist alguna imatge d'estiu del 2008. Esclar, ell es fa càrrec del programa del Josep Cuní als estius, perquè el programa no tanca, el Cuní se'n va a Satuna, se'n va a Begur... I ell es queda i hem vist imatges sensacionals, molt divertides, d'aquest altre Espartac, això, del gendre de Catalunya. Endavant. Sí, jo diria que eres un poco estretecita haciendo besos, porque ¿perdón? Yo entrar... ¿Perdón? Sí, ¿que soy qué? Estretecita. ¿Y eso qué quiere Mira, decir? Mira, quiere decir que cuando he entrado aquí y sí, te he dado dos besos, te ha costado sí un poco. Dos besos en cada banda de la d'allò. La fumuta, quedem bé, corbata americana, fantàstica. És fantàstic, sí, és aquesta la càmera que es veurà el meu millor. Puedes hablar, pero no te muevas. Bueno, no voy a hablar tampoco. Demano disculpes perquè havien fet el seu treball les companyes de perruc. Ostres, venga. Que model. Llega el fin de semana, fiesta. Fiesta. Gràcies a tots per haver vingut. I si vols, comencem a fer ruta. És una passada, això. Apa, ens quedem amb aquesta. Sí, home. És una imatge estiuenca. El Cuní també l'altre dia va sortir en el programa... El va veure? El programa aquest sensacional, tan emotiu, que se'n diu el paisatge favorit de Catalunya? Sí, sí. Va sortir en barret. Jo l'esperava sortint de l'aigua, però... Cantant. I sortia, també va haver un moment que sortia, sap? Il·luminat com de l'aigua. Com de l'aigua, sí, perquè s'estava banyant allà. Brassa, fantàstic. Estil brassa, sí, com sí l'Ester Williams. No, ho fa bé. Vull dir, una, té un bon cosa, moviment. Un bon moviment. I vostè aquí, amb el barret de palla, també... Bé, són aquests estius de l'Espartac Peran. Ah. No? És molt bo, senyor Manuel, perquè no m'ha tret allò de les cadenes, que és el més típic. No. Allò de les cadenes amb la melero que tomba, que gira... Està molt bé. Aquí està molt bé. També vostè de motard, Bé. Ha de fer esforços perquè se'l vegi, de fer així amb la mà, de darrere, amb tots aquells, darrere de tot. És que són moltes hores, això dels matins. Fins que arriba un moment que li posen programa. És veritat o no? Sí. Programa propi, per vostè, únic, exclusiu. Se'n diu Bocamoll. Mm. Vostè ha fet referència al programa. Mm. És un programa on... és un concurs, sí, oi? Mm. Un concurs que... Que no l'ha vist. Sí, però jo haig de fer... Molt bé, com si preguntés. Perquè no tothom l'ha vist. No, no tothom el veu, Probablement el 80% de Catalunya, però potser hi ha un 20% que no el veuen. Jo ho haig d'explicar.
A veure, primera... A veure, és un concurs que treballa molt sobre la llengua, no? Sí, això al principi, abans de començar el Bocamoll, vam començar a dir, es va començar a publicar en els mitjans que seria un concurs de llengua, i la gent es va pensar una miqueta que seria per catedràtics i per persones enteses de la llengua, no? Jo crec que després de gairebé 2 anys de Bocamoll s'ha demostrat que amb la llengua hi pot jugar, amb el català, hi pot jugar absolutament tothom. Que anant pel carrer, més enllà del que surt per la tele, quan vas pel carrer i et trobes amb els telespectadors, trobar-te un immigrant que té dificultats amb el català, però segueix el concurs per aprendre, a un se li posa la pell de gallina. I és un concurs que això, juguem amb la llengua, perquè la nostra llengua és el català, sí, però amb normalitat i amb tranquil·litat. I perquè la raó de ser de TV3 és la construcció i ajuda a restablir la normalitat i l'enfortiment del català. Sense excloure ningú. Sense excloure ningú. Deia vostè, immigrants. Mm. Home, acaba de tenir vostè fa poques setmanes el cas d'un xicot que es diu Giovanni Castro. Giovanni, sí. Giovanni i l'Oriol eren parella al concurs. I l'Oriol Cullell. Però el Giovanni però és el crac, sí. A veure, us ho explico. Giovanni Castro és una parella que comencen a fer-ho bé en el concurs Bocamoll, comencen a encertar, i van seguint setmanes i setmanes i setmanes. Els veiem un moment endavant. Estan molt nerviosos. Les 7 núvies i companyia és dels anys 50... Sí! Guanyen 24.365 euros. Torneu-vos a abraçar si teniu ganes. Adéu-siau. Més de 30 programes amb nosaltres, 34, per ser concrets. Més de 30.000 euros aconseguits. En Giovanni, des de Colòmbia, però fa 10 anys que és a Catalunya, i l'Oriol, des de Barcelona, ens han acompanyat i ens han fet passar bones estones. Us hem de dir adéu, però... Sí. Bueno, havia d'arribar algun dia, no? I tant. Ai, Caimán, se va el Caimán. Se va el Caimán, sí, sí, sí. Aquí l'apassionant, Oriol Cullell, amb tots els respectes, sí, però l'apassionant és el Giovanni Castro, colombià. Fa 10 anys que és aquí. Fa 10 anys que és aquí, i no solament s'ha adaptat i ha après la llengua, sinó que guanya un concurs de dificultats sobre llengua i sobre preguntes on es barreja el català i on s'ha de tenir una certa cura d'emprar les paraules, cosa que a vegades a mi em falla tant. No, no, però hi ha una de les proves, una de les que més m'agrada, que són les paraules de la tribu, que són dialectalismes, no? Per exemple, són paraules que s'utilitzen molt a Girona, però en canvi a Barcelona no s'han sentit mai de la vida, no? I ell era un autèntic crac amb les paraules de la tribu, també. Ho relacionava, no? Perquè té una facilitat per diversos idiomes, no? I això, doncs, li dona la possibilitat. I la parla de Ponent, de Lleida. També, també, segurament els anys de Cervera l'han acompanyat, oi? Sí, i tant, és extraordinari. El català que es parla a Lleida és d'una riquesa brutal. Sembla que només hi ha el català normalitzat, que és el que d'aquí, de Can Fanga, de Barcelona, que en diuen a Girona, sí, sí, diuen sí, Campanga, però el català de Lleida és riquíssim, no? No, a veure, vostè creu que l'èxit del Bocamoll, concretament d'aquesta parella, també és el morbo de veure una persona de Colòmbia que parla millor que nosaltres? Això és el que m'ha sorprès, no? I a més que sortís als diaris, ha sortit a gairebé tots els diaris, se l'ha entrevistat, no? Com un cas únic, no? Aquí ja tenim un exemplar, portem-lo en un museu, és un immigrant que parla català. I ell ho diu amb total normalitat, que quan va arribar a Catalunya ara fa 10 anys, el primer que va fer és, va veure que hi havia una altra llengua, diferent del castellà, i es va anar a comprar un diccionari, i a poc ha anat aprenent parlant amb la gent. Ell ho diu des de la normalitat. I nosaltres hem creat, doncs, tota aquesta excepció al seu voltant, no? Això és el que més ens sorprèn. Escolti'm, vostè, que com a director i presentador de Bocamoll... Codirector, sí, som conjuntament amb la Sílvia Pons. Sí. Amb la Sílvia Pons, suposo que està, d'alguna manera, s'ha documentat sobre les moltes maneres que hi ha de fer trampa en un concurs a la tele. Mm-hmm. I s'han donat casos i s'han inclús fet obres de teatre i pel·lícules. Mm. No és el cas de Bocamoll, suposo. Mira, li diré una cosa, i li seré molt sincer, i no l'enganyaré, i li prometo que el Bocamoll, des de que hi sóc jo, amb 360 programes, mai hem fet trampa. Mai.
i ho dic amb rotunditat, a més, no? Perquè això s'ha fet a altres concursos, com vostè diu, però al Bocamoll mai. I li diré un exemple i una intimitat, i segurament algú de l'equip del programa s'enfadarà una miqueta. De vegades hem notat alguna parella de concursants que només venien a guanyar calés, que eren, vist des del món de la televisió, antitelevisius. En quin sentit? Home, que no somrèiem, que els demanàvem, home, feu un somriure, intentem passar-ho bé, és que l'espectacle us pregunta alguna cosa, responeu. No responien a aquestes necessitats del món de la televisió i no per això canviàvem els continguts per fumar-los fora. Aquesta sinceritat d'aquest programa, a mi personalment, m'agrada molt. Hem vist ara fa un moment, hem passat un altre concurs, una altra mena de concurs, però concurs al fi i al cap, on el propietari de la productora, el senyor Toni Cruz, sí, era acusat per part d'un, sí, dels jurats, del Risto, de que donava ordres en el, pel pinganillo, sí, dels jurats, sí, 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 dir, amb aquest voteu-lo, amb aquest no, aquest manteniu-lo, aquest feu-lo fora. No? Un pot tenir el pensament des de la direcció del programa de dir, home, aquesta parella no ens acaba de funcionar, però els continguts no es variaven. És a dir, és un programa enregistrat, en directe seria impossible doncs, de fer-lo perquè juguem amb els missatges, temes informàtics, moviment de càmeres, en fi, sí, el gravem, però la veritat és que l'enregistrament dels programes és com si fos en directe, per tant, les pauses són tan curtes que fa impossible qualsevol estratègia per fer això que vostè està dient. Una pinzellada, Espartac, només... A veure, tinc entès que el copyright d'aquest programa és un programa d'Euskal Televista, que es diu Mihiluce. Mihiluce, llengua llarga. Llengua llarga. Sí. Es paguen royalties per aquest programa? Sí. Vostè creu que per fer un programa amb una televisió pública com TV3 sobre la llengua catalana hem de pagar royalties amb una televisió basca? Bé, mira, jo no sóc ningú per contestar-li aquesta pregunta, perquè no hi entenc, però vull dir que els drets, si els drets són de la productora basca que fa aquest programa, si la persona que va dir, escolta'm, aquest programa es podria fer a Catalunya, doncs decideix exportar-lo, és evident que s'ha de pagar alguna cosa. Jo li diré... No, no, el que em sorprèn, sí, i sap vostè el que vull, sí, dir, sí, és, sí, que una, sí, televisió no sàpiga fer un programa amb dues persones o tres de preguntes-respostes o d'això, sense haver de copiar o anar a pagar un format. Sí, però vaja, que em sembla que jo no li desvetllaré pas, i menys a vostè, que la majoria de programes són comprats. Les idees, vaja, parteixen doncs, d'altres països que venen i exporten els seus productes televisius, sense anar més lluny. Sí, un dia hauríem, vaja, de fer... no és l'únic de TV3. Hauríem de fer un rànquing, no? Sí, home, ho sap de programes això, que es compren i que es podien haver fet tranquil·lament aquí, sense haver de comprar res. Sap per què em treu aquesta pregunta o per què intueixo que em treu aquesta pregunta? Perquè nosaltres hem fet molta publicitat de que el Bocamoll neix al País Basc i s'està fent a través de ETV, perquè a la gent d'ETV és la primera vegada que TV3 es fixa en un programa que fa aquella casa. La il·lusió dels bascos perquè es faci la versió Bocamoll a Catalunya és tan gran... Oi tant, i sobrecobren. No, home, no m'ho enganxi. No, si em sembla molt és bé. És tan gran en el sentit de que es valori la seva feina, senyor Monegal, que per això ho hem dit, i per això ho diuen ells. Constantment ens estan convidant allà perquè veiem canvis que fan de format, històries d'aquestes, que em somriu vostè. I tant que els convidaran. I tant. No sigui així, no sigui així. Bé, només era una humil pinzellada sobre autèntics programes que es poden fer aquí, a la, sí, factoria de TV3, que, sí, hi ha prou talent per fer un programa de concurs sobre, segur, la llengua catalana, segur, sense necessitar d'una tele pública anar a comprar formats que venen de fora però que els podem fer. Miri si hi ha talent a TV3 que normalment es venen moltíssims programes a fora que han sortit precisament d'aquesta casa de TV3. Bocamoll o passaparaula? Bocamoll, sempre. Bé, perdó, no passaparaula, passapalabra. Passapalabra, diguem-ho clar. Sí, sí. Això és el que hem preguntat. Rambla de Catalunya. Home, fa 10 anys que no hi ha passapalabra. Sí, és cert, eh? Vostè lluita contra un programa que s'ha afiançat. Passapalabra, Bocamoll, Bocamoll, passapalabra. Càmeres al carrer, endavant. El Bocamoll. Per l'hora, pel fet de que és en català i el trobo més interessant culturalment. A cap dels dos. Passa palabra. Perquè és dinàmic, ràpid, fluid. Bocamoll. Home, és més àgil. Passa palabra. Perquè és més ràpid, de mente. Passa palabra està molt bé, però el meu Bocamoll, perquè és català. Bocamoll,
Passapalabra. Passapalabra. És molt divertit, m'encanta, allà amb el rosco i... Bocamoll, perquè és català. Passapalabra. Bocamoll el trobo més dens, més... potser més complicat. Passapalabra. No està malament, a més, la prova està amb els anys que porta, no? Bocamoll, perquè és més modern ara. Passapalabra m'agrada, perquè és molt diferent, molt ràpid. Un bocamoll, més que res perquè és a TV3. Passapalabra, ho trobo més atractiu. Bocamoll. Perquè m'agrada i me fa esforçar en el millorar el català. No està malament, no està malament el balanç. Han fet una bona combinació aquí, eh? No, no sé el resultat final de la síntesi, no, no seria... No és una gran enquesta perquè no, les nostres forces són humils, però procurem posar pràcticament el 80% de les respostes, o el 85%. El que m'agrada més del bocamoll és que, perquè aquí hem vist gent d'una edat avançadeta, diguéssim. No, noies joves, però sí. Em refereixo de 20 cap amunt. El que m'ha sorprès més del bocamoll és sobretot tenir molts nens i nenes, és que com que va fent aquest somriure em fa gràcia i per tant em fa perdre de vegades, no? Però el que li vull acabar dient és que el bocamoll és molt seguit per nanos de 6 a 14 anys. Sí, noies d'institut. Home, els 14 anys no van a l'institut encara, senyor Maragall. Bueno, doncs al col·legi. Sí. I què vol dir això? No, que sí, que ja li deia jo que tenia quan em deia vostè fa mitja hora abans. No, perquè parlàvem de noies de 25, de 35. Que el tocaven les senyores d'una certa edat, per entendre'ns, casar el roc. Sí. Jo li asseguro que si vostè passa per davant d'un col·legi o un institut, també tindrà un núvol de criatures que també voldran tocar. Cau bé, senyor Espartac Peran, cau bé. És bo, no, això? Això és bo, sí. Sobretot si no es fan trampes i vostè no les fa, no. Amb això no. L'única recança li he tret. Televisió Pública comprant formats d'una idea sobre afiançament de la llengua catalana que es podrien cuinar, i no vull que m'ho contesti, només ho recalco. Sí, sí, sí. Escolti'm, sap que vostè que aquesta és una taula oberta? Avui ve una senyora que ve de Girona expressament per participar a Telemonegal en directe, que es diu Sàlvia López. Vostè ha tingut alguna vegada una serpa a casa seva? No. Mai. No. Jo tampoc, eh? Jo tinc el Pepito, però... Vamos, el Pepito em té a mi, però... serps, no. Vostè, serps, no... No, com a molt un gat, però més enllà d'aquí, no. Bé. L'altre dia, les mañanas progres de... A on sou? Aquí. Les mañanas progres de 4, Concha García Campoy, ens va passar un reportatge sobre una persona que té una serp perquè disfrutéssim, a l'hora d'esmorzar a casa, com esmorzava la serp. Com es cruspia viu un pobre ratolí. Endavant. Nuestra compañera Natalia Pérez está con Antonio. Antonio tiene una serpiente pitón que puede estrangular a una persona, pero en muy poquito tiempo. Oye, Natalia, ¿y qué come? Pues Concha. ¿Qué come este angelito? Pues eso te quería decir, porque Antonio nos tiene preparada una sorpresa. Esta serpiente come una rata una vez a la semana. Puede ser una rata congelada, como la rata que tenemos aquí en esta bolsa, que no la vamos a sacar de la bolsa, o una rata viva que está dentro de esta caja y que ahora mismo vamos a ver en persona cómo Humphrey se va a comer esa rata. ¡Ay, Dios mío, que está sacando la rata ya! Porque una vez ya me mordió un ratón y duele. ¡Qué sensación! Bueno, bueno, vamos a presenciar en directo la muerte de una rata por una serpiente pitón. Sella, yo creo... ¡Ah! Ya la apretará, la estrangulará y cuando deje de latir el corazón de la rata, pues se empezará a comer. Está estrangulando la rata, así que en breve también la engullirá. Muchas gracias, Natalia. Gracias, Antonio. ¿Sabes cómo tenemos el estómago en estos momentos? Verdaderamente levantado. ¡Qué cosa más desagradable! Sàlvia López. Bona nit. Li presento Espartac Peran. Hola. Espartac, la Sàlvia. Vostè ve de Girona, li agraeixo moltíssim. Vostè volia veure aquest tall. Sí. I té alguna cosa a dir. Exacte. Doncs per mi el contingut d'aquestes imatges té una valoració des del meu punt de vista que pot ser positiva o negativa sempre depenent del context. O sigui, positiva si es veu en un context d'un documental de la 2 com a material didàctic doncs, per ensenyar com mengen aquests animals. Ara ho trobo fora de lloc amb un programa al matí i més amb els comentaris, amb els gestos que fa la presentadora. Que desagradable. Sí.
Em fa molta pena, pobreta. A més, ho provoquen expressament de donar-li el menjar a la rata, a la serp, perquè hi ha les càmeres allà i perquè vegem, i perquè ens horroritzem. Exacte. Sí, són les mañanas progres de 4. Una altra manera d'entendre els directes, no? Hem de fer un directe, justifiquem-lo i si podem matar, matem. Que escolta, que això és audiència. I mentrestant direm que ens remou les tripes, no? L'altre dia tinc que assenyalar que hi va haver una important conferència de la senyora Mònica Terribas, que ha estat aquí abans de ser directora de TV3. Espero que torni ara que és directora. Li llegirem la cartilla, però l'altre dia deia una cosa sensacional, important, que deia que ja n'hi ha prou de tinguer que parlar, de parlar sempre, de fixar-se sempre en paràmetres d'audiència una televisió pública. Això que ho facin les privades, que estan embogits per l'audiència, no? Una televisió pública, de la mateixa manera que la Renfe, si tu has vingut ara amb Renfe de Girona, no ho sé, o si un dia agafem, doncs no té per què ser un servei desastrós el fet de que en un vagó, en lloc d'haver-hi 60 persones, només n'hi hagi 25. Mm-hmm. És un servei públic. Mm-hmm. La tele també. La tele pública també. Dic això perquè la importància de l'audiència arriba a tal punt que hem vist ara, aquest fa un moment, el concurs, per lligar-ho amb el seu, sí, no? El concurs del Risto Mejide, el concurs d'Operación Triunfo, i el paper del Risto. Vostè sap que han introduït, i vostè potser també ho sap, no? Han introduït un nou element de concurs aquest any que pot donar molt de joc? No. El Ramoncín. Ah. Sap qui és el Ramoncín? Sí, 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 aquell sí, sí, que li deien el rei del pollo sí, frito. Sí, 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 sí. Sí, però de quina manera? No, és membre d'aquest grup de jutges. És del jurat d'Operación Triunfo. Sembla ser que li estan... Té un bon discurs, no? Sí. Sap parlar. És que l'altre dia van a veure el Pepito, el Ramoncín. Ui. Sap que aquest era un estimable cantant. El rei del pollo frito era una de les seves cançons emblemàtiques. Que admirava molt un partit polític en concret, totes aquestes coses. Sí, a més va ser... Cantava políticament. Exacte, i a més va ser un dels homes que va introduir el factor punk musical, sí, allò que en deien la movida. Se'n van a veure l'Acadèmia del Pepito perquè havia de parlar amb el Pepito i amb la Cati, perquè aquest home doncs somiava i volia triomfar. A on? No a la música, a la tele. Endavant, Pepito! Papito, esto de la música no tiene futuro. Tengo que volver a la tele. Sembla mentida. A la tele només hi ha trampa de miseria. De miseria nada. Cuando estaba en crónicas me llevaba una buena pasta. O sea que vuelvo a la tele, me voy a forrar y además seré una estrella. ¡Vigila! ¡Que encara sortirà rostit! Efectivamente, voy a ser el rey del pollo frito en Operación Triunfo. Eres una birria, patético. Cantas como una cabra muda. Gracias, público. Soy el nuevo Risto. Cruel, implacable, pero justo. Sin mí, este programa no existiría. Y el Ondas al showman más canalla y de más éxito, a Ramoncín. Gracias, gracias. Es un premio que me merecía. ¡Ramoncín! ¡Baja de los núvols! ¿Dónde estoy? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Estaba soñando despert, criatura. Mis sueños siempre se hacen realidad, no lo dudes. ¡No siguis capsigrany! ¡No es a la tele que has de tornar, sino a la música! És a dir, no és a la tele que has de tornar, sinó a la música. En el seu cas, això es podria aplicar. Ja sé que és una mica rebuscat, però, per exemple, vostè, que mira televisió, veu en el senyor Espartac Peran com un home, el deu veure com un home absolutament versàtil, no? Que pot fer... Sí, és cert, no? És sí, la impressió que tenim a casa. Li faig dir a aquesta senyora, no n'hem parlat d'això, vostè i jo, però és el que hi ha a tots els domicilis. A vostè, a veure, si algú es para a pensar aquesta andròmina atrotinada del Monegal
fora del telemonegal, pot fer alguna cosa? No, nor, que diria el Chiquito de la Calzada, nor. En canvi, vostè pot presentar un concurs, pot fer, ha sigut home del trànsit, i aquest estiu, després de l'estiu, el veurem circulant per Catalunya en plan reporter, no? On vol anar a parar? No, que m'admira la versalitat d'algunes de les criatures del món de la televisió. Sí. No són especialistes. Si et dediques al món de la televisió, si t'agrada el món de la televisió, si ets periodista, jo crec que sí que t'especialitzes. A mi, per exemple, per presentar un concurs, dius, home, t'estàs decantant molt, t'estàs desplaçant molt del que és la informació i totes aquestes coses, alerta, perquè te'n vas just a l'altra banda. Jo, per mi, hi ha dues maneres, per exemple, de presentar un concurs. N'hi ha que surten d'una cortina, què tal, com estan? Plumes cap aquí, plumes cap allà. I un concurs també es pot presentar sense cridar, amb simpatia, això sí, però sense cridar. I per tant, jo em sento que quan estic fent el bocamoll estic moderant uns concursants i estàs fent, en certa manera, la professió, anava a dir, periodista, estàs fent de comunicador, que forma part doncs, de la feina de periodista. Per tant, aquesta és la meva especialitat. Sí, veurem de totes maneres quin tipus de comunicació li fa fer. És veritat, hi haurà, Sàlvia, hi haurà de presentador central en el plató central de TV3, el Xavi Coral, sí, que és un home que ve dels informatius, és un home bastant seriós. Això és el que sembla. Però ja ho descobrirem. Un actor, un bon actor, és el que sap fer canvis de papers, no? Un periodista també sí que sap canviar de registre, segur que també... Vol dir que els periodistes som actors? Bueno, no estic dient això. El que passa que, bueno, a vegades teniu diverses opcions, no? Podeu fer... de presentadors d'un telenotícies, de presentadors d'un xou, i un bon periodista també demostra que ho és, doncs, fent aquests canvis de registre i sabent s'adaptar. Sí, és veritat que hi ha gent, com dèiem, jo no em veig per la meva absoluta falta de qualitats, però sí que hi ha vostè gent... Vostè no es veu cantant, senyor Monegal, perquè té una veu profunda, també. Igual li sortiria bé. M'hauria agradat molt, però més que cantant... Provi-ho, pianista. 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 Pianista, també m'hauria agradat molt. Pianista d'hotel. D'hotel. Pianista nocturn, els Blues Brothers, però en aquest cas... Però mirin Cuny, va fer de Sinatra ara fa uns anys per Cap d'Any. Sí, home, és que ell li va molt. El pájaro chogüí, Cuny. Espartac, gràcies per haver vingut aquesta nit. Li queda un setembre, un octubre, un novembre, un desembre, que preparis perquè si no ha d'afinar, Ha d'afinar aquestes connexions del Xavi Coral i ara... Espartac Parant, per exemple, a Banyoles. I vostè que sortirà del llac de Banyoles... S'imagina com a Cuny de l'aigua, no? Sí. Sí? Anirà molt bé, segur. I descobrirem en Xavi Coral en la seva vessant allò més de... anava a dir de l'espectacle, no, de l'humor. I també es descobrirà aquesta connexió que tenim amb en Xavi Coral, que som molt amics, una persona que estimo moltíssim, i que tenim la gran sort que la direcció de TV3 ens hagi encarregat una feina conjunta que personalment em fa molta il·lusió. La connexió de Banyoles, esperem-nos al setembre i veurem com serà. Moltes gràcies per haver vingut. Gràcies també, Sàlvia, per haver vingut des de Girona. A tots vosaltres, gràcies també. A casa, per venir de públic i comentaris, 935064328. I ja ho sabeu, crítica de tele des de la tele, amb aquest humil programa, però l'únic i l'única cadena que s'atreveix a fer un programa així. Gràcies, bona nit, fins al proper dimarts. Sense dos, no hi ha entrevista. Gran Via 2 t'ha ofert aquest espai. We'll be right back.
Vichy Catalana es preocupa per la teva salut i investiga sobre el metabolisme del colesterol. Vichy Catalana.